Vaig néixer el 26 de febrer del 39. Vaig començar a fer feina en terra per, per poder menjar, fer a fer herba, a la a, a, 12 anys. A la meva edat, a escola no hi podia anar molt perquè hi havia molta misèria i havien d'ajudar a la família per poder menjar. Molts de companys meus, a la meva edat, anàvem per pla a fer de porquè o a una finca per, per, poder menjar. Vaig començar a pescar que tenia 13 anys amb un pare, memoritzava el primer dia que anava a pescar i això. Però tot hi acostumar, amb una barqueta petita al rem. Li deien Pedrín, no, no duia un que era una, un botet petit, per davant de i tot això, de voluntí. Agafaven serrans, vaques, perrà i bé, bé petit, Vé per fer, de fer brou. Un temps hi havia molt poques de barques del Bou esport. Me pareix que n'hi havia tres, els tres germans i jo, i bé, mon pare, tot i vaig anar amb ell de bé cinc, cinc anys, això. Llavors, llavors ja em vaig embarcar amb una barca del bou, i, i mon pare també pescava una altra barca de bou, i em donaven un ranxo de peix cada dia, i un ranxo, un ran un ranxo de jarret i un ranxo de morralla, i mira, així anàvem navegant. Segons els peix que agafàvem, guanyàvem. Vaig anar, de més quatre anys, a la, jo a joven Antonio tenia un motor de 25 cavalls. Quan anava del bau, no podia, el patró no volia que cantassin ni si perquè de, de, de feien venir dofins. Quan vaig anar, que vaig la patronia, tenia 18 anys. El noi vaig embarcar amb una barca que li deien Francisco Javier. Pescar de xerxa, anaven de llagosta, llavors feien la temporada de llampuga, i, jo veia que se se'm tornava bé i, i, me vaig comprar una barca contra meu. Jove Lázaro, tenia, tenia 27 anys, tot el temps que vaig tenir el Lázaro m'ho dedicàvem a la de llagosta, llavors feia la temporada de llampuga. Aquí hi havia un camió de la cofreria i cada dia a les hores baixes els s'enduen cada palmo. Jove Lázaro va ser la primera maquinilla que van posar i era, i era de, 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 quan jo pescava amb el Lázaro, uh, tot ho fèiem a mans, estirar xerxes a mans, palangres a mans, jo per aquí tenia un cais, que com me ja girava dins el llit, les mans ferraven en el sol, de cais, i ara no, ara tenen maquinilla per palangres, tenen maquinilla per les xerxes, tenen maquinilla per les llampugues, cosa que antes això no era, tot havia de sortir del llom. Antes empleàvem unes senyes, ara que sé, a veure, aquella muntanyeta allà dalt, per aquell palo, anàvem amb senyes, ara no és com ara. Antes les barques no duen caseta com ara. I, i, i te banyaves i no, hi ha molta diferència. Ara no, ara duen aparatos. Jo mai he tornat a néixer a voler ser pescador.